Des de l'Escola d'Hoteleria i Turisme de Cambrils presentem el pa mestral. Ens farà l'elaboració l'alumne Javi Pàmies Vallvé, guanyador de l'última edició de la beca DOP Siurana que s'atorga als alumnes de les escoles d'hoteleria de Catalunya. El pa mestral va ser creat pels forners de les nostres comarques, elaborat amb productes de la zona, com són la farina de la Conca de Barberà, molta a l'únic molí que queda a les nostres terres, l'oli de les 3 DOs de les nostres comarques i la sal del Delta de l'Ebre. Hola, soc el Javi Pàmies i ara us explicaré com fer el pa de mestral. Utilitzarem farina de mestral, llevat biològic, oli d'oliva verge extra de la DOP Siurana, sal del Delta, massa mare líquida i aigua. Tot seguit afegirem la farina, la massa mare i l'aigua. I seguidament afegirem la sal i el llevat biològic i finalment, als últims minuts de passat, l'oli d'oliva verge extra. Ara afegim el llevat. I també ficarem la sal del Delta. I finalment afegirem l'oli d'oliva verge extra. Ara, com podem veure, la massa ja està feta. I la posarem en una cubeta a reposar durant 30 minuts. Passat els 30 minuts, li farem un plec per donar-li una miqueta de força. La seva massa en un repòs en blocs a la nevera durant unes 12 hores. Un cop tret de la nevera ho porcionarem en peces de 500 grams. Un cop dividit ho punyirem molt suaument i ho deixarem reposar una estona. I tot seguit formarem les peces en forma de just. deixarem fermentar una estoneta i finalment tallarem i courem. I finalment ho courem.
i es courà durant uns 40 minuts a 240 i 260 graus. Finalment ho traiem del forn i posarem les vitoles del pa de mestral del Gremi de Forners Artesans.